Bona nit. La notícia positiva i que ens hauria de reconfortar és que amb la que està caient a Europa encara hi ha molts ciutadans que veuen la Unió Europea com la porta cap a un futur millor. La negativa és que formen part d'un país, Ucraïna, que té una greu crisi d'identitat nacional i està atrapat entre dues portes, la de la UE i la de Rússia, i no sap quina obrir. Avui ens fiquem dins d'aquest país immers en una situació complexíssima que s'ha definit com un trencaclosques dins un laberint. És impossible ajuntar les peces i trobar la porta de sortida? Trencaclosques perquè hi ha múltiples fitxes superposades en un país amb dues ànimes. Oposició contra govern, pro-europeus contra pro-russos, ucraïnòfons contra russòfons, modernitat contra immobilisme i, per sobre de tot, Occident contra Rússia. I laberint, perquè ningú veu una sortida clara a l'embolic ucraïnès. Govern i oposició fa un mes que aguanten el pols al carrer. Li preguntarem a Llibert Ferri, al plató, qui té més punts de guanyar la partida que pot definir l'equilibri de forces al continent en les pròximes dècades. També en aquest programa, el més fàcil per Bachelet ha estat guanyar les eleccions de diumenge. Aquesta dona ja ha fet història, arribant dos cops al Palau de la Moneda, però es guanyarà un capítol als llibres d'història si en 4 anys aconsegueix fer el canvi social més profund de la història de Xile. D'ambició no li falta. Vol reduir desigualtats, millorar l'educació, canviar la Constitució, reciclar, capgirar el sistema econòmic heretat de la dictadura. Els xilens li han donat un mandat clar perquè ho intenti. Tu termines tu mejor ciclo económico de la historia de Chile, llegando a casi 20.000 dólares per cápita, y terminas con una crisis educativa, una crisis en salud, una crisis institucional, una crisis política. I vet aquí la nostra cancellera jurant el càrrec per tercera vegada. Diem nostra perquè tots depenem una mica d'ella. Ha reeditat la coalició amb els socialdemòcrates que d'aquí 4 anys intentaran prendre-li poder. Estem davant del principi de la fi d'Angela Merkel. Ucraïna és un país amb dues ànimes i no hi ha manera d'unir-les. 45 milions de persones que són incapaces de decidir si volen anar cap a l'oest o cap a l'est. A la part occidental es parla majoritàriament ucraïnès. Aquesta zona va ser polonesa i austríaca i mira cap a Europa. I la Ucraïna oriental, que va ser russa i soviètica la major part de la seva història, mira un cop més cap a Rússia. I aquí la llengua russa hi té molta més presència. Si mirem els resultats de les últimes eleccions parlamentàries de l'any passat, no hi ha cap variació. L'oest va votar per l'oposició i l'est pels partits del president Yanukovych. Aquest és el mapa que divideix Ucraïna. Jaume Bartolí ens fa un repàs d'alguns dels dies més importants d'una protesta massiva que paralitza el país i que va començar fa un mes quan el govern va decidir no firmar l'esperat acord d'associació amb Europa. A la plaça de la Independència de Kiev, el diumenge 8 de desembre, comença amb una missa des de l'estrada. Fa dues setmanes que els manifestants antigovernamentals ocupen la plaça. Els sentiments són a flor de pell i l'himne nacional aixeca l'entusiasme. Aviat és una marea blava la que inunda la plaça. Blava per les banderes de la Unió Europea. Des del dia que Yanukovych va anunciar que no firmaria, el nombre de manifestants europeistes no ha deixat d'augmentar a tot el país. I cada acció violenta de la policia ha portat més gent al carrer. Видає по телевізору, що у нас зарплата 3200 гривень. Такої зарплати немає. Периферія, взагалі, там люди голодують. До кінця. Мені терять нічого. У мене онучка, у мене великі зрослі діти. Хай хочу вони поживуть. От зараз Януковичі хочуть, щоб ми, українці, відправлялися туди, під московське ярмо. Підем під ярмо Москви! Підем в Європу! Ucraïna és Europa, criden els manifestants. Un poble unit darrere un somni. Un poble unit? No del tot. No gaire lluny, en un altre barri de Kiev, i a la mateixa hora, els crits que se senten són molt diferents. Són els partidaris del president Yanukovych els que es manifesten. Són menys, però també volen fer-se escoltar. За которого проголосовало большинство народа Украины. Вот. Ну, а также, лично мое мнение, мы не хотим Евросоюз. Ucraïna és un país amb dues ànimes.
Però aquest cop l'enfrontament supera la tradicional divisió entre ucraïnòfons i russòfons. Fins i tot, dirigents del partit del govern i els dels tres expresidents de la Ucraïna independent s'han posicionat en contra de l'actual president. La jornada acaba amb l'enderrocament d'un símbol. Un grup de manifestants opositors tomben l'estàtua de Lenin. Una manera més de desconnectar-se de Rússia i de tot el que representa. Poc després, la plaça esclata en un clam quan els mostren el cap de Lenin des de l'estrada. L'endemà dilluns la plaça es desperta sota una espessa nevada. Però el fred no acovardeix els europeistes. Per Ucraïna, associar-se a Europa és una oportunitat de modernització, però també d'ajustaments dolorosos. Podria suposar la pèrdua de desenes de milers de llocs de treball i de milers de milions d'euros, especialment si Putin compleix les amenaces de tallar el comerç. I Europa no sembla disposada a pagar la factura. El president Yanukovych ho sap. També ho saben els líders de l'oposició. Però pels manifestants pot més el desig. La il·lusió de la gent contra la realitat geoestratègica. Estem aquí per a vos. Per a tot això que vam poder-se gaire. Дійсно, як з тими нашими оборонцями, що нас мають оберігати і охороняти. Щоб нам не віддавали злочинні накази, і ми не могли, взагалі не стояло вибору перед тим, чи виконувати злочинний наказ, чи ні. Alguns sacerdots intenten dialogar amb la policia. Al vespre ho fan els líders de l'oposició. Ребята, знаю, что все спортсмены. Знаю, что все хорошо подготовлены. Еще раз хочу подчеркнуть каждому из вас. Здесь находятся люди мирные. Ни у кого из нас нет оружия. Прежде чем вы будете применять силу или оружие, подумайте, пожалуйста. Потому что за это вы будете отвечать. Dimecres 11 de matinada, els antiavalots entren en acció. És l'operació policial més important per desallotjar la plaça. Les empentes i batusses duren hores. L'aigua és una bona arma a temperatura sota zero. Defensen les barricades amb la bandera europea. Molts ucraïnesos viuen encara el somni d'Europa perquè, per a ells, Europa representa tot el que no tenen. Un govern que els escolti, sense corrupció, sense violència policial i amb un nivell de vida decent. La policia intenta fins i tot avançar amb la formació de la tortuga, com les legions romanes. Ni així poden vèncer la resistència de la massa humana decidida que els fa front. Fins i tot es troben que els sacerdots ortodoxos se'ls posen al davant per intentar frenar-los, amb el seu cos. I amb la creu. Però tots dos bàndols practiquen una violència controlada, com si ningú volgués provocar un trencament irreparable. I un cop més, les barricades, la bandera europea i els manifestants resisteixen. Per aprofundir en la situació d'Ucraïna, tenim aquí al plató amb nosaltres Heribert Ferri, l'excorresponsal de TV3 a Moscou i una de les persones a Catalunya que coneix millor l'Europa de l'Est i també els països de l'antiga Unió Soviètica. Heribert, bona nit. Bona nit. Aquesta expressió de que Ucraïna és un país que és un trencaclosques dins un laberint és teva. Li veu sortida en aquest laberint? Jo, a mig termini, no hi veig sortir del laberint, perquè el laberint, jo crec que és el laberint, més que el laberint europeu, en el sentit de la Unió Europea, és el laberint rus. I Ucraïna, les èlits d'Ucraïna, el govern d'Ucraïna, ha apostat per continuar en l'òrbita russa. I Rússia, i especialment el seu president Putin, necessita Ucraïna perquè ja té un projecte geopolític, geoestratègic d'Unió Euroasiàtica, d'Unió Aduanera, i Ucraïna és una peça fonamental. Per tant, fins que aquest projecte no estigui engegat i Putin se senti amo d'aquesta situació i ben consolidat, indubtablement Putin no deixarà anar Ucraïna. S'explica una mica el que hem vist avui, que Yanukovych, el president Yanukovych, ha anat a Moscou i se'n torna a Kiev amb un bon pacte. Aparentment, una rebaixa del 30% en el preu del gas
15.000 milions de dòlars d'inversió russa a Ucraïna. Per tant, està jugant les seves cartes i clarament Moscou, Putin, té molt clar que no pot deixar escapar Ucraïna. Això és l'intercanvi de cromos que d'alguna manera es ve a venir. Es ve a venir des que fa uns dies, quan el centre de Kiev estava pres pels manifestants, el president Yanukovych li va dir a la Unió Europea, quan la Unió Europea estava intentant mediar en aquella situació, li diu a la Unió Europea, si vols que comencem a dialogar, posen sobre de la taula 20.000 milions d'euros. Clar, quan un president d'una manera tan descarnada, tan sumament, em permetria dir el mot barruent, de manera tan barruera, fa això, et pots esperar qualsevol cosa. Indudablement, l'oferta de Putin està més alta, la rebaixa del gas, hi ha més 15.000 milions, Yanukovych ha apostat per Putin. Però, aviam, no ens enganyem, ha apostat, però és que no podria fer una altra cosa. Yanukovych forma part, i Ucraïna forma part del joc de Putin. I, per tant, mentre Putin estigui al poder, Ucraïna haurà de seguir els ritmes que marca el Kremlin. I quan veiem, per exemple, tota aquesta gent d'Ucraïna que està, una part de la societat ucraïnesa que està al carrer demanant una aproximació a Europa, intentant marxar de l'òrbita una mica de Moscou i que aparentment tenen moltes ganes de manifestar-se, ho fan cada dia, no tenen gaire esperança. És a dir, la inèrcia d'Ucraïna és estar sempre enganxada a Moscou, i ho hem vist ara. Per tant, són manifestacions una mica en va? Una manifestació mai és en va. Indubtablement, hi ha una certa impotència. El futur d'aquestes manifestacions, jo la veritat és que no veig que hi hagi una sortida, torno a dir, a mig termini, que pugui, d'alguna manera, ni tan sols equilibrar el problema. El que veig és que són manifestacions que expressen també la divisió de la societat ucraïnesa. És una societat dividida des del punt de vista històric, territorial, lingüístic, religiós, i que les últimes enquestes, parlo d'enquestes de fa 3-4 dies, de la Fundació Internacional de Sistemes Electorals, doncs diu que el 37% de la població està a favor d'un pacte d'associació a la Unió Europea i el 33% de la població està a favor d'un pacte d'associació econòmic com el que s'ha firmat amb Rússia. És una societat dividida. Sí, sí, profundament dividida. Però tu creus que són dues parts irreconciliables? És possible tendir ponts entre aquestes parts o ja hem anat massa lluny? És una societat dividida, i jo diria que fragmentada, però que fins ara ha cohabitat, han coexistit. No es pot dir que hagi sigut una convivència modèlica, però han cohabitat. Perquè, per exemple, si Ucraïna surt de la Unió Soviètica l'any 1991 amb un referèndum i aquell referèndum es guanya per un 90%, és perquè tothom va votar a favor de sortir de la Unió Soviètica, perquè en aquell moment tots religiosos, uniates, catòlics, ortodoxos, que parlessin rus o parlessin ucraïnès o que haguessin estat a l'Europa, a l'Ucraïna de l'Oest o de l'Est, tots volien marxar. Des d'aquest punt de vista, aquest hauria estat un bon punt per començar a cohesionar. Però es va entrar, al cap de poc temps, les èlits d'origen soviètic van tornar al poder, que és per això que es va provocar el 2004 la revolució de Taronja. I no hi ha hagut encara una experiència de cohesió, de convivència, d'alguna manera, amb un programa, amb un model, amb un imaginari conjunt cívic ciutadà per Ucraïna. Ucraïna és un país independent, però no és un país sobirà. I, Divert, encara una última pregunta. Creus que Europa ha jugat bé les cartes en aquesta crisi d'Ucraïna? Jo crec que Europa no ha jugat bé les cartes perquè Europa està massa centrada en la seva pròpia crisi, en la crisi financera, en la crisi de l'euro, en la crisi que porta l'austeritat, i, per tant, la incorporació de nous membres, o bé l'establiment de lligams associatius, com era el cas d'Ucraïna, s'han fet, no diré de qualsevol manera, però s'han fet sense veure totes les variables. Jo crec que en el cas d'Ucraïna en confien massa amb Yanukovych, que era un home que estava jugant a dues bandes, tenint en compte que la banda última amb la qual acabaria quedant-se és la russa. Per tant, la Unió Europea no ha jugat bé. Perfecte, Divert. Doncs moltes gràcies per venir aquí avui al Món 324. Segur que seguirem parlant d'Ucraïna, perquè aquesta crisi crec que serà llarga. Gràcies per ser aquí aquesta nit amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Bona nit. Bona nit. Sí.
S'imaginen que el seu país té un atur del 5,7% i un creixement anual del 4,5% i la renda per càpita més alta de la regió? Voldrien canviar el model de país? El primer pensament és que no fa cap falta, però també és un símptoma de maduresa nacional quan, tot i anar bé, una majoria aposta per un canvi de model perquè creu que encara pot anar millor. És el que ha passat a les eleccions a Xile, on Michelle Bachelet ha guanyat de forma claríssima les eleccions de diumenge. Isabel Galí les ha cobert i ens explica com els xilens han arribat a la majoria d'edat política. Xile ha despertat de la letargia. Així és com ho veuen els que intenten explicar el perquè de la victòria de Michelle Bachelet. Més enllà del seu carisma personal, de la seva imatge de mare de tots els xilens, del bon record de la seva gestió. Què fa que un país que creixerà aquest 2013 un 4,5%, que té un atur de només el 5,7% i el PIB més alt de l'Amèrica Llatina, demani canvis profunds en qüestions socials i econòmiques? Hoy los chilenos hemos triunfado con un anhelo común, el anhelo de que nuestros hijos y nietos tengan acceso a la mejor educación, a mejores oportunidades. El anhelo que los trabajadores negocien en condiciones justas, derechos laborales y salarios dignos. La futura presidenta en donava algunes claus en el discurs de victòria, però no eren eslògans electorals per guanyar vots, sinó la manifestació d'una realitat que, amb dades a la mà, es mostra injusta fins i tot pel govern sortint de dretes. En el cas de la sanitat, per exemple, el mateix ministre explica que només té una bona atenció mèdica, completa i de qualitat, qui s'ho pot pagar, i no són serveis barats. Chile, de todos los países de la OCDE, es el que tiene más gasto de bolsillo. La gente tiene que sacar de su dinero, digamos, para pagar medicamentos, el copago, un examen, y eso al final de cuentas habla de un sistema que no protege suficientemente y que discrimina de acuerdo a la capacidad de pago. Chile tiene hasta el día de hoy el gasto más alto en educación en el mundo, como gasto de los hogares, tiene el gasto de los hogares más grande del mundo en salud, tiene el gasto más grande del mundo en energía, si uno lo homologa, lo calcula como porcentaje del PIB, per càpita és el més alt del món. L'educació. La batalla per una millor educació va començar el 2006, quan Michelle Bachelet era presidenta, precisament. Però el 2011 es va accentuar i aquest curs passat les protestes s'han reproduït. Què és el que volen els estudiants? Gratuïtat. Gratuïtat ha sido la demanda de los estudiantes, entendiendo que hay que reformular el sistema educacional completo. Esta no solamente es una demanda económica, sino de pensar una sociedad que tenga un proyecto país asociado a la educación. Eso es lo que hoy día no existe y la educación simplemente queda al vaivén del mercado. El que avui a Xile són moltes universitats privades i poques de públiques que cobren unes i altres uns 500 euros de mitjana mensuals als estudiants. Les universitats són, per sobre de tot, empreses que tenen dret a cobrar el que vulguin sense que hi hagi un control real de la qualitat d'allò que ensenyen. És el que aquí anomenen el lucro. Els estudiants volen acabar amb el lucro perquè amb aquestes taxes mensuals que paguen han de demanar crèdits i s'hipotequen al futur només començar a la universitat. Tant la nova majoria de Bachelet com els estudiants estan d'acord en posar-hi fi. I la futura presidenta ha fitxat a tres joves diputats que fa només 4 anys van ser líders estudiantils per donar credibilitat a la seva proposta de reforma. Però no per això la pau social està garantida. En Xile el 80% de los costos de la universidad lo asumen las familias y el resto lo asume el Estado. Y el Estado compartido con la institución que se autofinancia. Por lo tanto, el rol del Estado es absolutamente ausente en la garantía de la educación superior. Este no va a ser un gobierno en paz, ni mucho menos. Viene un gobierno que va a tener que estar muy exigido de poner sobre la mesa las reformas correspondientes con los niveles de radicalidad correspondientes. Bachelet no ho tindrà fàcil perquè el que proposa és gairebé un canvi de model de país. Els xilens han arribat a la majoria d'edat política, s'han tret de sobre el jou de la dictadura, la por acumulada després d'anys de repressió i la ràbia de veure que el seu país és pròsper, però que ells pateixen per arribar a finals de mes. Los chilenos sienten que este modelo de sociedad funcionó a partir de una distinción entre la élite y los ciudadanos tan marcada que eso tiene que cambiarse, que transformarse. Y eso supone una transformación del sistema político, no me cabe ninguna duda, y del modelo económico. Aquest serà, ara ja sí, el final de la transició cap a la democràcia.
gegen jedermann üben werde. Angela Merkel ha entrat avui al panteó dels grans líders germànics contemporanis. Durant per tercer cop al càrrec, s'ha posat al mateix nivell que Konrad Adenauer i Helmut Kohl, amb l'afegit que la política europea d'aquests dos homes era d'impacte limitat, mentre que Merkel no només mana sobre Alemanya, sinó que també ho fa sobre el continent europeu. La cancellera comença el seu tercer mandat sense aclarir si serà l'últim i amb uns companys de viatge, els socialdemòcrates, que aquest cop no volen quedar eclipsats per Merkel. Lluís Caelles ens fa una prospecció dels 4 anys de poder que comencen avui a Alemanya. Angela Merkel i la seva coalició, demòcrata-cristians i social-cristians de Baviera, van guanyar de carrer, però es van quedar a 5 escons de la majoria absoluta. Gran victòria, però necessitat de coalició. Merkel es va plantar al centre de l'arc polític i va mirar a la dreta. Res. El 8 més estrepitós després que els seus aliats tradicionals, els liberals, van quedar fora del Parlament. Va mirar a l'esquerra i allà hi va trobar els socialdemòcrates de l'SPD amb 193 escons, Die Linke, el partit de l'esquerra, amb 64 escons, i els verds, amb 63. Matemàticament, una muntanya de possibilitats. A la pràctica, no tantes. D'una banda, es podia unir tota l'esquerra, però les diferències de programa ho feien inviable. El pacte Merkel-Die Linke estava descartat d'inici, ni tan sols era plantejable. L'acord amb els verds es va explorar, però va fracassar. Quedava la gran coalició, la grosse coalición de centre-dreta i centre-esquerra. I aquesta es va encarrilar. Després de 2 mesos de diàleg, la cultura pactista alemanya es va imposar. L'SPD va aconseguir un programa amb increment de pensions baixes i rebaixa opcional de l'edat de jubilació amb condicions, més inversions socials i, sobretot, l'establiment d'un salari mínim de 8,5 euros l'hora. Els conservadors van col·locar al programa 2 línies vermelles. Ni s'apugen impostos ni s'eleva l'endeutament. La primera lectura de l'acord és, precisament, l'acord. Els dos partits es posen d'acord. Es posen d'acord en coses que tenen que veure amb projecció a llarg termini. Això és insòlit, això és part del que és el model alemany. Nosaltres pensem, o podem visionar el que és un govern de coalició PP-Partit Socialista, és que no ens passa ni per al cap. Per què? Perquè estan totalment confrontats. Més enllà, s'obre un interrogant sobre l'aplicació del programa i el dia a dia polític. Els seus executors ja tenen nom i filiació. 5 ministres per a la CDU, 3 per als seus socis de la CSU i 6 per als socialdemòcrates. 3 pesos pesants en ministeris clau, repeteix el ministre de Finances, el socialcristià Wolfgang Schäuble. La cartera d'Economia i Energia, amb l'apagada nuclear a l'horitzó, serà per al líder de l'SPD, Sigmar Gabriel. I la de Defensa la dirigirà aquesta dona, la demòcrata cristiana Ursula von der Leyen, que alguns analistes situen ja com la successora d'Angela Merkel. Però què deien? El trasllat programàtic del paper a l'acció mena al continuisme, al reformisme? Even in the last period, the Social Democrats who were in opposition to the Conservative government always supported the position of the Conservative government and voted together with the Conservatives in the Parliament. So my guess is that also the new government, if it is a so-called Grand Coalition, will follow the same lines of politics, and this means support, but at the same time demand reforms from the partner countries. La gran reforma arrencada pels socialdemòcrates ha estat el salari mínim, una figura laboral inexistent a Alemanya. El fet, però, és que el país té uns salaris baixos en relació amb la seva potència econòmica i que només un 17% dels sous estan per sota els 8,5 euros l'hora establerts. El salari mínim el que farà és forçar a tota la societat a iniciar o engegar el que és un procés d'increments de productivitat, de manera que puguin compensar salaris baixos. Per tant, la necessitat de poder augmentar els salaris i compensar-los a través d'increments de productivitat, jo crec que aquest és un senyal molt positiu. L'anàlisi ràpid del rumb del nou govern sembla dur al continuisme, però amb un factor que ja plana sobre l'executiu. Angela Merkel ha dit que aquest serà el seu darrer mandat. Angela Merkel has to step down and give room for her successor. This could be a chance, of course, for the Social Democrats then to profile themselves more, instead of profiling themselves against Angela Merkel, who is very popular in Germany, much more popular than her party is. Al primer round, els socialdemòcrates semblen haver guanyat per punts, 6 ministres i concessions rellevants dels conservadors. El segon round mira ja a la cancelleria post-Merkel. Comença la cursa.
Fins aquí el Món 324. Nosaltres tornem després del parèntesi nadalenc el 7 de gener. Avui acabem el programa no amb les fotos de la setmana, sinó amb algunes de les personalitats que ens han deixat aquest 2013. Bona nit. Il faut commencer par ouvrir les yeux, voir ce qui n'est pas acceptable. Ayer estuvo el diablo aquí, en este mismo lugar, huele a azufre todavía. I have only one thing to say. You turn if you want to. The ladies not for turning. Quisiera demostrar sobre estas tierras de cuánto es capaz el ejército argentino cuando lucha por la libertad. I cherish the idea of a new South Africa where all South Africans are equal.